nit de la cultura balear ha mantingut enguany el mateix caire reivindicatiu de sempre, tot i el canvi de color polític. El president de l'Obra Cultural Balear va demanar més inversió per protegir l'educació i la cultura en català i es va sumar a la reivindicació del dret a decidir. L'entorn ha canviat i l'actual govern autonòmic ara li dona suport, però la nit de la cultura no va deixar de ser reivindicativa i el seu president va aprofitar el discurs per demanar més inversió pública en educació i cultura i va reclamar poder exercir el dret a decidir. Així, el nostre país fet d'illes es torna a trobar davant d'una cruïlla. Voler exercir el seu dret a decidir el futur d'acord amb els seus atributs com a poble o seguir sent tractat de manera colonial. Ho va fer a l'acte d'entrega dels Premis 31 de desembre, que aquest any han reconegut la feina feta per la Comissió Cívica del Tricentenari, l'Escola de Mallorquí de Manacor, l'Orfeo L'Arpa d'Inca, el grup Taverners, el col·lectiu Projecte Fabricantes de Bunyola, a l'editorial Arrela per la seva publicació i Si es passa, que ens passa, a Jaume Fuster i Alzira del col·lectiu Cap Vermell de Capdepera i a la revista Enderroc. Un país que no canta, penso que ho hem sentit, seria un país sord i mut, un país trist i dissortat, un país que no existiria. Una vila i una mar, com un pèndol a la mar, la cadència de la sort. I seguim per aquest camí, la música de Blau Mut va acompanyar una vetllada que també va tenir un record especial per Climent Grau i va estar dedicada a Ramon Llull. Margalida Solivella, TV3, Palma. La tradició sí.